Sales d'espera d'urgències plenes i molt de moviment als passadissos. L'Hospital Universitari Sant Joan de Reus segueix saturat arran de l'arribada de la grip, que va començar la seva fase epidèmica a Catalunya fa 15 dies. A hores d'ara, Tarragona és la demarcació amb més casos de grip a Catalunya, amb unes xifres que se situen prop del llindar màxim de previsió d'afectacions. A dia d'avui, els números de Lleida i Tarragona despunten una miqueta més respecte a Girona, Barcelona, a nivell hospitalari. Estem ara amb el número màxim d'ingressos que solem fer cada any. El repunt màxim de grips l'estem preveient entre aquesta setmana i la que ve. A partir de 100 grips que detectem per cada 100.000 habitants, considerem que estem en epidèmia. Aquesta setmana estem a les 277. I a Catalunya podem repuntar fins a les 350 grips. La situació de les sales d'espera plenes també es trasllada al Centre d'Urgències d'Atenció Primària del CAP Sant Pere, que va començar a assumir les visites per casos de grip per no sobresaturar l'Hospital Sant Joan i també ha quedat col·lapsat. El CAP s'ha passat de 50 o 60 visites diàries, que era lo normal, a 200, i els caps de setmana es poden arribar a 400 visites. És una situació de caos. A les 3 de la tarda les llistes ja estan plenes, ja no es pot apuntar ningú més. Jo per lo que veig és que passarem la grip i ja està. I l'any que ve s'hi tornarem a trobar. Perquè és que cada any ens trobem igual. Cada any ens trobem amb el col·lapse amb les llistes, sobrecàrrega del CUAP, i cada any ens trobem igual. El problema de saturació per la grip s'hi afegeix al canvi d'horari dels centres, que fa que els CAPs tanquin a les 8 del vespre i augmenti la saturació d'urgències passada aquesta hora. Pel que fa als infants, el grup més vulnerable per la grip, el servei de pediatria acostuma a no poder assumir més visites a partir de les 6 de la tarda, de manera que també se'ls deriva urgències.